Fill de Déu, sabent que aquella seràfica dona havia de venir, a l'hora de seure a taula, manà posar la seva cadira d'esquena a la porta de la sala on es feia el convit, mentre que el fariseu que l'havia convidat, seient davant de sa senyoria, mirava la porta de front, de manera que no podia entrar ni sortir ningú que ell no el veiés primer. Quan Magdalena entrà per la porta de la sala, el fariseu la va conèixer immediatament només de veure-la, tot i que venia molt disfressada i no en l'aire acostumat. S'alterà tot ell, arronsant la cella, es va dir per a ell: «Què vol aquesta dona en casa meva?»